Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de divendres, en què volem parlar de cultura, volem parlar d'una proposta cultural i musical, la quarta edició del Festival Tarragona Sona Flamenc. Fins al 3 d'abril, una quarta edició que comptarà a més d'una vintena d'activitats diverses i que volem comentar, que volem analitzar, que volem explicar amb Quique Colmenar, que és el director artístic del certamen. Quique Colmenar, molt bon dia. Bon dia. Recuperem la presencialitat, no? Podríem dir, recuperem la normalitat, és la quarta edició, després de l'any passat, aquest any, sí? Del tot? Jo crec que sí. O sigui, ostres, tot això del Covid, a l'hora de programar, no? És allò com que has d'intentar endevinar el futur i no passar-te de frenada ni quedar-te curt. Llavors, crec que és una de les grans novetats que l'any passat ens van veure obligats a fer un model híbrid de festival, que va funcionar molt bé, però òbviament era circumstancial, i enguany fem una aposta clara per la 100% de presencialitat i per reprendre l'activitat al carrer i per la participació. Mm-hmm. El festival comença aquest divendres durant 3 setmanes, durant 2 setmanes? Sí, de fet són 3 caps de setmana. 3 caps de setmana, exacte. Sí, exacte. Mm-hmm. Més de 2 setmanes llargues. Amb quins eixos, d'alguna manera, o amb quina filosofia arriba aquesta quarta edició del Sona Flamenc? En aquest sentit, el festival manté els eixos d'inici que ens han funcionat i pensem que és el que ens dona, no? Diguem-ne, raó de ser. Un dels eixos és que mostrar el flamenc amb un ventall molt ampli de totes les seves, no?, de disciplines i estètiques. Després un altre és donar relleu i visibilitat i protagonisme als agents i als artistes del territori, que són molts i molt bons. I després l'altre, sempre intentar també donar un protagonisme a les nous artistes que des de Catalunya, diguem-ne, tenen coses a dir amb aquest gènere, que també són molt coneguts, i diguem-ne que n'hi ha, lo difícil és destriar, no? Aquests són el que dona sentit al fet de que fem el festival a aquesta ciutat, no? Aquestes són les línies fonamentals. Ara parlarem d'algunes de les propostes o de les propostes principals. Pel que fa a espais repartits, n'hi ha alguna novetat en espais? L'esforç sempre és intentar arribar al màxim d'espais. Hi ha algunes diferències, crec que igual ara jo crec que no hi ha cap novetat. Sempre fem l'esforç de portar el festival, a part del carrer, als diferents espais escènics de la ciutat. Si algun enguany respecte a altres edicions no hi és, per qüestió d'agenda, però més o menys no hi ha grans novetats en aquest sentit. El director d'un festival, el director artístic d'un festival, sempre li resulta difícil destacar espectacles, no?, propostes concretes, però en fi, jo li demanaré igualment si a veure el Quique Colmerar ens pot dir els plats forts, no?, o les 4 o 5 coses que ell consideri fonamentals i que representen d'alguna manera l'esperit del festival. Sí, exacte, amb aquest esperit de dir, bueno, això és especial d'aquí o destaquem d'aquesta edició, però la veritat que totes les activitats són recomanables, no? Una d'aquestes que destacaria enguany és l'activitat d'un matí de rumba al mercat, que enllaça una sèrie d'activitats. Algunes ja estaven en altres edicions, com és la Flash Mob, que és una ballada d'una coreografia feta que tothom que vulgui s'aprendrà, perquè estarà a les xarxes socials i permet la participació de no només balladors professionals, amateurs, aficionats, estudiants. I això ho enllaçarem amb un espectacle que és el Rumbòdrom de la companyia de José Manuel Álvarez, que diguem-ne que convida també, fa el públic participar i fa el públic protagonista, no? És un espectacle que barreja rumba, músiques urbanes i música en directe, balladores, i que inclou el públic, no? I després també la sessió del DJ Charlie Brown, que és un especialista també amb rumba. Diguem-ne que amb aquestes 3 activitats farem tot un matí d'activitats a la plaça Corsini, diguem-ne, que seran gratuïtes. Mm-hmm. I que es poden enllaçar. Ostres, això de calendari de memòria és dissabte, l'últim dissabte del... Doncs dissabte 2 d'abril. Exacte. A l'exterior de la plaça Corsini. Sí. Tot un matí dedicat a rumba. Exactament. Per què? Per què aquesta aposta
per fer com aquest matí temàtic? Mira, aquí ajuntem diversos interessos, no? És a dir, una, la Flash Mob, que la van fer des del primer any i que era un èxit participatiu, la gent venia, ballava la coreografia, però tenia més ganes de quedar-se i de ballar més estona. Aquí, diguem-ne, afegim Charlie Brown, un DJ excepcional, perquè la gent pugui ballar més estona. I després també la voluntat de fer coses participatives i de fer coses al carrer. En el cas del flamenc, tampoc no n'hi ha molts espectacles que ens permetin combinar tots aquests elements, no? I bueno, hem tingut, vull dir, la sort de trobar aquest espectacle que els combina, i hem pensat que és la millor manera d'integrar-lo tot, no? I de sumar, diguem-ne, no? Això pel que fa a aquesta aposta rumbera, que a més tindrà com a escenari el carrer, un espai públic com en la plaça Corsini. Altres propostes, altres coses que potser estan o es programen en escenaris, no? A l'interior de teatres. Sí, a nivell escènic, la proposta que obre, bueno, el festival s'obre amb el concert de Frontera Azul a l'Espai Quese, que és un grup de fusió de components de Tarragona i de Mallorca, però l'espectacle de gran format, el primer espectacle al Teatre Tarragona és l'espectacle de La Tierra, d'Inés Rubio, que inclou molts artistes del territori i que, diguem-ne, seria el primer espectacle que és de gran format i que incorpora de molts agents i que crec que és un dels que caldria destacar. També Beatriz Higueras presenta, crec que és el 2 d'abril, també el seu espectacle Flamenco Live, i per exemple Josemi Carmona, un excomponent de Ketama, presenta també el seu treball com a ara en solitari, com a guitarrista, i també, ara si vols, d'igual fem un altre repàs i em deixo alguna cosa, però també la companyia José Manuel Álvarez, també és una cosa, Maruja Limón, a la Sala Cero, i la cantaora Ana Brenes, que és una de les noves veus de Catalunya que comença a destacar amb el cante flamenc, que això serà el Teatre del Serrallo. No? És a dir, que com deies abans, també hi ha una part important de presència catalana que fa flamenc. Sí, sí, és que des de el flamenc, que actualment és un art universal reconegut per la UNESCO, vull dir, es practica a tot arreu, no només per el ball i el toque, sinó que hi ha festivals fins i tot d'avantguarda a Holanda, Estats Units, al Japó, Alemanya, França. Sí que aquí tenim molt la concepció de que òbviament el flamenc va néixer a Andalusia, i de que potser ens ha arribat amb la immigració dels 50, però això tampoc no és... Hi ha una conferència de Federico Bardagí precisament sobre el flamenc a Tarragona, i ja ens remuntem a finals del segle XIX, no? Vull dir que això ve de llarg, i és un art, òbviament, que és molt transversal, i diguem-ne que en aquest sentit el fet de que el fem aquí té un sentit no només a Tarragona sinó a Catalunya, perquè realment no només hi ha molta afició sinó molta cura i molts artistes que ja, diguem-ne, són referents des de Catalunya i també des de Tarragona. I al fil d'això que estem comentant, compteu per exemple amb la col·laboració, amb la participació d'entitats de Tarragona que fan flamenc i que d'alguna manera estan amb vosaltres en, no sé si en l'organització, però sí com a mínim col·laborant o participant en alguna proposta al festival? Personalment, des del primer any sempre hem obert la possibilitat i la porta a les col·laboracions i atents a les seves propostes. Una de les que inclou totes les escoles de ball de Tarragona estan incloses amb les activitats de classes obertes, que el que fan és fer una classe oberta perquè la gent pugui veure què fan, com ensenyen, i també pots participar-hi, no? Amb una inscripció prèvia, òbviament. Llavors això és una de les activitats que a nivell de participació han generat més expectatives i més bona resposta. I després, a banda d'això, els diferents agents culturals, com el Tablao, la Herreria, que programa flamenc durant tot l'any,
doncs sempre escoltem les seves propostes. Normalment el que programem allà està consensuat, no? Diguem-ne que és una manera d'escoltar, i òbviament a la mesura que podem, no? De calendari, de pressupost, sempre que tinguin protagonisme dins del programa. No? El festival, com dèiem al principi, arriba a la quarta edició. Ara podem dir que, a més, després d'aquest context de pandèmia tan complicat, podem començar a dir que ja es consolida, que es comença a consolidar, que comença a aparèixer ja en el calendari cultural i festiu anual de Tarragona? En aquest sentit, sí. Jo crec que el festival ha funcionat molt bé de públic des de la seva primera edició, però és veritat que, com tu dius, que comença a consolidar-se des del moment que la gent l'espera o la gent ja sap l'espai que té amb el calendari, no? I en aquest sentit crec que hem superat el més complicat de la pandèmia i que podem dir que és un dels esdeveniments de la ciutat, diguem-ne, que ja té el seu lloc, el seu públic i el seu espai al calendari. Mm. Totes les activitats detallades suposo que les podem trobar en alguna pàgina web. Ho dic perquè hi ha activitats gratuïtes, com hem dit, i altres espectacles de pagament. Sí, a la web de Cultura ja hi ha un apartat només del festival on està el detall i els links de totes les inscripcions i de la venda de... I les entrades ja estan a la venda, sí, m'imagino, no, pels espectacles. El 23 de febrer hi estaran totes. Molt bé, doncs aquest és la quarta edició del Tarragona Sona Flamenc, amb alguns noms propis interessants, com hem pogut veure, i amb unes activitats que en tot cas també ja anirem detallant en els propers dies. Però avui hem volgut fer aquesta panoràmica amb el Quique Colmenar, que és el seu director artístic. Quique, moltes felicitats, que vagi molt bé. Que ara, sí que podem encarar el festival, no? Com dèiem, amb el 100% de presencialitat, i gairebé segurs que ho podrem doncs això, viure i gaudir sense problemes de pandèmia. Quique, moltes gràcies i que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Quique Colmenar, el director artístic del Tarragona Sona Flamenc, el festival que avui ens ha ocupat aquí, al Bon Dia Tarragona.